Bona i fresqueta està l'orxata que torna als carrers a través de la venda ambulant, també a les orxateries i les geladeries que ja han obert les seues portes. Però anem a fixar-nos en ixes venedores d'orxata, d'Alboraya, de València, dones, la majoria amb més de 50 anys, que tenen una oportunitat laboral, David Torres, amb este carret que va pegant la volta pel centre de la ciutat de València. Ja has berenat o què? Bona vesprada. Jo sí que ja he berenat, Joan, i segur que tu t'apeteix un poquet una horchata. Doncs sí, ja és possible tindre-se-la així, en ple centre de València, en la plaça de la Mare de Déu, que tu comentaves. Així està Margarita, que ja s'ha convertit en una icona d'esta plaça de la Mare de Déu i que tenia moltes ganes de tornar a la marxa, no? Tenies, Margarita, ja està venent, tenies moltes ganes de tornar, no? Moltíssimes ganes. Això és l'alegria, tornar i veure la gent que avui està per així passejant. N'hi ha moltíssima gent i la gent s'alegra moltíssim de veure. Quan mos veu, me veu en el carret, ai Marga, ja estarà així, quina alegria, anem a provar l'horchata, i així, poquet a poquet, a veure si pot ser que això tornem a la normalitat lo antes possible. Què vols, Paco? I com està anant el primer dia de venda? Pues la veritat és que no se puguen queixar. Perquè la veritat és que estic pendent i no deixo escapar una. Sí, això és de veres, perquè estem així nosaltres i a tot el món el que passa li canta, li diu horchata valenciana i sempre és un reclam i com te comentava, Joan, és que s'ha convertit en tota una icona així en la plaça de la Mare de Déu i Marga, que ha estat estos 2 mesos de confinament parada, tenia moltes ganes de tornar, sobretot el contacte diari amb la gent, no? Ai, és que això me dona a mi vida i alegria. Això és la meva vida. Digues, Joan. Gràcies a aquesta iniciativa, dones que habitualment estan en una edat complicada a nivell laboral han pogut tornar a treballar, David. Exacte, Margarita, per exemple, tenia una tenda de roba, una botiga de roba, la botiga de roba la va haver de tancar i així li trobaren una eixida i un treball, que sí, Margarita? A la seva mida. Vaig néixer jo, això me va donar a mi, va ser el millor regal de la meva vida, trobar aquest treball. Doncs, com veiem, l'horchata, que ja és possible així, en ple centre de València, un gest i un símbol de que estem tornant a poc a la normalitat, Joan. Jo em queda així una altra horchateta. Va per tu. Ja saben, si s'acosten a la plaça de la Mare de Déu, poden tastar eixa horchata de margarida o pegar-li un mos a la xufa, que sempre en tenen un plat perquè tasteu i descobriu d'on ve la nostra horchata, eixe or blanc, València.